Ho aconseguirem quan desaparegui l'escletxa salarial, quan les dones puguem accedir als llocs directius de les nostres empreses, quan puguem arribar a casa sense por, quan no ens assetgin, ens violin i fins i tot, com podeu veure malauradament a les estadístiques, any rere any ens assassinin. Des d'aquí us convidem a commemorar i reivindicar el Dia Internacional de la Dona, siguis dona o home, per obtenir una societat més justa, igualitària, democràtica i pacífica per a totes i tots. Afortunadament, ja són cada cop més els homes que s'uneixen a la causa feminista, perquè han pres consciència que la igualtat de gènere beneficia a tota la societat i perquè el destí dels homes i les dones està unit. Només la força d'un moviment col·lectiu de dones i homes pot assolir traspassar diferències culturals, econòmiques, ideològiques i de qualsevol tipus en tot el món. Per tant, hem de continuar treballant, totes i tots, cada dia de l'any per aconseguir-ho, per arribar a aquesta igualtat i evidenciar i discriminar tots tipus de violències masclistes, per a nosaltres, per les que ja no estan i per les que vindran. La meva companya al manifest, jo em presento, soc Laura, soc presidenta de l'associació Mirall, Feminisme d'Acció Social. Com ha dit la meva companya, som una associació que ens vam constituir l'any 2018 i actualment estem contribuint a erradicar la violència masclista. Des d'una de les nostres missions, que és contribuir a erradicar la violència sexista i LGTBifòbica, l'associació Mirall Feminisme d'Acció Social, des d'abans de la pandèmia i actualment, hem portat a terme els equipaments cívics de Canovelles, Campalots i Pau Casals, els cicles de tallers Planeta Violeta. Un cicle de tallers mensuals dirigits a diferents franges d'edats, a nens i nenes, criatures, joves, dones adultes, amb l'objectiu de prevenir i sensibilitzar vers les violències masclistes i la desigualtat de gènere en tots els àmbits de la nostra societat. Per altra banda, també s'han portat a terme projectes on la finalitat és afavorir l'apoderament i el creixement personal de les dones, un espai de trobada per a dones de totes les edats i procedències amb metodologia participativa i compartida. Aquest cicle de tallers de Planeta Violeta és una iniciativa pionera a tota Catalunya, proposada per Alicia i Covadonga, treballadores socials, d'aquests equipaments on una entitat com nosaltres, socioeducativa, composada per voluntàries diverses amb una gran experiència amb l'activisme social i feminista, proporcionem de manera altruista, des del cor i amb clara convicció de transformar la societat, recursos per a aquesta causa. Gràcies, Alicia, per confiar en nosaltres i agraïdes de poder treballar de manera conjunta amb aquesta gent tan meravellosa que és el poble de Canovelles. Gràcies. Convidar-vos també al proper taller que es realitzarà el 29 de març a Campalots, on visibilitzarem amb el curtmetratge d'Amores que mata de la directora Itziar Boyain, amb una reflexió per totes les persones assistents, si és possible rehabilitar i reinsertar a un agressor masclista o fins i tot a un assassí. Us convidem, és per la tarda, em sembla que és a les 5:30, i també us convidem a la següent programació, que també oferirem un taller per criatures de 4 a 8 anys que es titula Rosa Carmel. Després també un altre taller que parlarem sobre els micromasclismes, en referència a